Pirates, il·lusió, alegria i joventut, vermell, negre i daurat, calaveres, ossos i collars, metalls daurats i tresors van marcant el pas d'aquesta comparsa. Aquesta vesprada ens acompanyen ací quatre representants. José, president de la comparsa, benvingut. Hola. Yolanda i Adriana, components de l'esquadra Tempesta, capitanes d'aquest any 2019, i Miguel, àngel de la Rodella, per aquest any. Benvinguts tots. Gràcies. Fetes les presentacions, ara ens toca encetar un xicotet col·loqui per a conèixer millor a la vostra comparsa, a la vostra capitania i per a, també a tots vosaltres. Comencem pel president. Tercer i últim any al capdavant de la comparsa Pirates. Tres anys que han donat per a molt. Reptes aconseguits, alegries i alguna pena que altra. Després d'aquests tres anys, quina és la teua valoració d'aquesta aventura festera al capdavant de la teua comparsa? Pues ha sigut una experiència, ha sigut una experiència i també ens ha permet conèixer altra part de la festa, que a voltes no es veu, però bueno, que tot el món deu passar per ahí, conèixer els entresijos i conèixer un poc tot el que és el tema organitzatiu, tant a nivell de comparsa com a nivell d'agrupació, d'actes... Sí. Bé, experiència que recomano, que vull conèixer més en profunditat la festa. Estic d'acord en això. Tot el món hauria de passar per tots aquests càrrecs per a saber de què parla. Correcte. Sí. Bueno, capitanes per sorteig. Sí. Així va ser com us van donar la banda i com vau agafar la bandera ben fort. Com us vau sentir quan vareu escoltar el nom de la vostra esquadra? Tots els xiquets molt contents perquè clar, se'ls pensen lo que, pues bueno, capitania és majors, és mares, un poc assustades, molt assustades, ja que no ho esperàvem. Pues bueno, una barreja de moltes emocions, alegria, confusió, jo no puc, este any no me veig... Normal. Va ser qüestió de tot, en 20 minuts, tot... Però bueno, nada, van fer falta 4 o 5 dies per assimilar-ho i posar-nos a treballar, per molta alegria. Sí. I ens queda l'àngel de la Rodella. Miguel, tu eixes de pirata des de ben xicotet, no? Sí. Sí. Conta'ns com es van proposar ser àngel de la Rodella per aquest any. Pues era... Bueno, estaven celebrant un cumpleaños i jo venia, no me'n recordo de quin puesto, i quan pujàvem cap a dalt em vaig trobar totes a l'esquadra de ma mare en la costera. I jo quan vaig a plegar li vaig dir a ma mare, mama, que van a fer una sorpresa o algo. I quan van a plegar em van donar a mi això. Pues quin detall més... quina sorpresa més bona, no? Sí. Bueno, els Pirates ja fa anys que celebreu un concurs de caps d'esquadra infantils. També un dinar de germanor fora de festes. Quina és la resposta del fester davant estos dos actes? Pues amb el dia de... Mato celebrem el dia del Pirata, que este any de mes el fem el 3 d'agost. Sí. He intentat arribar-li a la fetxa el més a les festes possible. I sempre molt bé, la gent en els Pirates sempre tenim molta gana d'ambient i de festa i de juntar-nos i ja està, aquests anys sempre ha sigut molt, molt positiva. Molt bé, això és el que fa el comparsa. I fa comparsa, saps? Sí. Bueno, i Miguel, com imagines aquestes festes tan especials que estan a punt de començar? Pues no sé. Ja saps el que tens que fer, has assajat i totes aquestes coses? No, assajar tampoc, però no serà molt complicat. No. Bueno, segur que ho fas de meravella, eh que sí? Sí. Bueno, i centrant-nos ja en les festes que s'aproximen, quin és l'acte que espereu amb més ganes, els capitans? Bé, doncs sent capitania pense que tot acte té la seva coseta especial, però bé, com quasi que la majoria diem, pues, l'ofrena és molt bonica, l'entrada, pues, bueno, com és el colofó i el... No? Pues, també s'espera amb molta gana, però bueno, en general, cada moment, perquè celebrant-lo des de capitania, tot és especial. Sí. I els xiques capitans, quin és el moment més especial que espereu? Pues, per a mi, jo crec que tots, perquè tots anem a disfrutar-los i sobretot l'entrar tots en una carrossa.
Mare, mare, ja ens has desvelat algo del boato. Sí. Però no passa res. Segur que, que vos ho passeu molt bé allí damunt de la carrossa. Bueno, i conforme avança l'any i anem gaudint de dies i actes festers, segur que teniu una, mil i una anècdotes per contar. Teniu alguna en especial que puguem saber? Pues no. Pues no me s'ocorris ara mateix a ninguna, però bueno, hem passat molts moments, pues això, no? Entre homes, famílies que ens ajuden i tot, sempre han sigut això, pues, moltes rialles, molts dinars junts, moltes coses, però ara mateix algo així no, molt concretament no recorde, però sí, un any completament compartit, de moltes vivències, molt, vamos, un any encantador. De molt treball també, però sí. Sí, molt especial i amb moltíssima gent al vostre alrededor. Sí, sí. Segur. Sí. Vale, pues igual que la capitania s'organitza al llarg de tot un any, les comparses també han de treballar durant tot l'any. José, com organitzes el teu equip de la directiva? Pues a nosaltres realment la directiva som l'esquadra. Nosaltres vam presentar, tenim clar que érem tota l'esquadra, i el que hem anat és un poc dividint-nos per àrees, cada un s'encarrega de la seva, després veiem quan ens ajuntem, xerrem, ens posem el dia uns en altres, i bé, la veritat que bé, l'experiència ha sigut divertida, entre cometes, però bueno, perquè ho vam fer d'entre gent que tenim molta confiança, sí. I sempre ens fa molts anys, ens coneixem molt bé, i bé, la veritat que junt en l'equip està molt bé. A jo les vull donar des d'ací les gràcies, perquè hem fet tots un treball molt gran, en estos tres anys, i res, acabar este any de la millor manera possible i tornarem al nostre rol d'esquadra. I, bueno, repetiríeu esta experiència en un futur? Bueno, en un futur. En un futur. De moment ara el que volem és ser fester de tornar a l'estat. Molt bé. I, bueno, per anar tancant l'entrevista, sense que se'ns oblidi res, alguna cosa que des d'ací vull que recordar als teus comparsistes o al poble en general com a president dels Pirates? Pues res, recordar-lo simplement, que vagin planxant els trajes, que estem ahí a punt, comencem ara a Sant Jaume. Que no ho deixem tot a última hora. Exacte, comencem ara a Sant Jaume i d'ahir ja, cuenta atrás, i a disfrutar de les festes. Capitanes, que disfrutem molt d'este any, igual que a Miguel, i res. Passar-ho bé. Molt bé. Bueno, i les capitanes? En sou 20, amb 20 famílies dispostes a ajudar i a ser capitans en la sombra. Una ajuda que no veig gens mal en tot el que heu fet i en tot el que queda per fer. Estem segurs que voleu donar les gràcies, així que ahí teniu la vostra càmera. Sí, és tota vostra. Pues... per suposat, pues, això, tots els que estan darrere, tots aquests homes que es posen darrere de la barra quan fa falta, això, no sé si és mares que lleven les taules quan nosaltres ja anem a aquests moments de gaudir de la festa, i bueno, a tot, incondicionalment sempre hi ha molta gent que pues, assistem el que vulguem i tal, i o sigui, bueno, pues a tots. I adelantant-me pues, a tot el poble de Castalla, que segur que quan ens vegi ens farà sentir molt bé, i nosaltres tenim molta il·lusió, encara que va ser algo molt inesperat, però que, bueno, que això, segur que són moments molt, molt bonics, i bueno, gràcies a tots. Bueno, segur que passeu unes festes estupendes. Sí. I tu, Miguel, vols contar-nos alguna coseta més? O donar les gràcies, o qualsevol cosa que te s'ocorrisca? No m'ocorri. Pues gràcies als capitanes o... Sí, gràcies als capitanes per haver-me fet àngel de la rodella. Molt bé. Bueno, pues res més. Moltíssimes gràcies als quatre per haver-nos acompanyat aquesta vesprada. Espero que ho passeu molt bé en festes, que no hi hagi ningú problema, i que si hi ha, que es resolga el antes possible i de la millor forma. I fins ací l'entrevista d'avui amb els representants de la comparsa Pirates. Moltíssimes gràcies a tots vostès per estar a l'altre costat de la càmera. I fins la pròxima.